Vots a favor de l'aprovació de l'acte anterior? Aprovat per unanimitat. El segon punt és l'aprovació de l'acord comú de condicions de treball pels empleats públics de l'Ajuntament de Puig-reig. En aquest cas es va constituir una mesa de negociació que durant molts mesos s'ha estat treballant i ja s'ha arribat a la negociació final. Per tant, un conveni que teníem des del 2010 i que calia renovar, actualitzar, revisar, a aquest acord comú s'hi afegeixen uns annexes i ens acollim a un acord marc, i en aquest cas hi hem afegit aquelles particularitats que poguessin aportar algunes millores a la plantilla de treballadors i treballadores de l'Ajuntament de Puig-reig, i en aquest cas els 5 annexes que s'han proposat amb aquestes millores afecten a oficines, brigada i jardineria, escola bressol, escola de música i els vigilants locals. Amb la plantilla i amb el comitè d'empresa ja es va arribar a aquest acord i per tant avui es porta a ple per ratificar aquesta aprovació. Només bàsicament agrair a la taula, sobretot als treballadors, que s'hi van posar molt bé moltes coses i que no han demanat res que no els hi toqués, i que molt agraïts des d'aquest punt de vista. Per tant, content que puguem fer les coses conjuntes, content que entre tots ho fem tot, que això és la gràcia també de l'Ajuntament de Puig-reig. Sí, evidentment, al final un ajuntament funciona també amb molt bona part, la majoria d'allò que podem aconseguir és gràcies als treballadors i treballadores que tenim a l'Ajuntament. Per tant, partint del fonament que els recursos humans són el pilar fonamental de qualsevol organització, sigui pública o privada, és important tenir en compte que aquestes condicions puguin millorar, sobretot per la importància i el pes que aquesta plantilla suposa per l'Ajuntament. Per tant, em sumo a aquest reconeixement i també valorar que ha estat una negociació que no ha estat complicada, que ha estat molt conciliadora i que per tant no ha estat difícil arribar a acords. Doncs passem a l'aprovació d'aquest acord marc. Vots a favor? Aprovat per unanimitat. El següent punt també fa referència a recursos humans i es tracta de delegar a favor de la Diputació de Barcelona la competència de selecció per constituir una borsa supramunicipal de treball per cobrir necessitats de personal temporal en la categoria de tècnica auxiliar de biblioteques. En aquest cas, i amb l'objectiu de tenir sempre algun reforç i algun relleu a punt per quan sigui necessari cobrir baixes de manera temporal, la Diputació ofereix aquest servei de borsa supramunicipal de tècnics de biblioteca. Per tant, vam considerar que seria molt més efectiu sumar-nos a aquesta borsa més que crear-ne una de pròpia per les característiques tan particulars que pugui tenir aquest lloc de treball. Per tant, és adherir-nos a aquesta borsa i en el cas que es donés la circumstància que puntualment s'hagi de substituir aquesta figura, doncs poguéssim, en aquest cas, acudir als serveis de Diputació. És una borsa de tot Catalunya o va per regions, per zones? Això és... Sí, per exemple, de la província de Barcelona. Doncs vots a favor d'aprovar aquesta borsa? Aprovat per unanimitat. El següent punt és tornar a portar l'aprovació inicial del Duprocim, que en l'últim ple s'hi havien trobat una sèrie d'aspectes a corregir, s'ha revisat i per tant, si heu trobat alguna altra cosa, si en aquest cas ara està actualitzat amb les dades correctes. Sí, només una consulta. El que és el pavelló, la piscina, l'escola bressol, la biblioteca, és avinguda, oficialment és avinguda 1 d'octubre, perquè tot arreu surt Passeig de la Riera. Tant aquí al Duprocim, però he vist un decret també que per demanar una subvenció per un punt de recàrrega i posa el pavelló, davant del pavelló i també posa Passeig de la Riera. I no sé si és Passeig de la Riera o és avinguda 1 d'octubre. Ho hauríem de consultar. Si hi ha un acord de CNACET que és Passeig de l'Octubre, que es va acordar... Passeig de la Riera posa encara.
Passeig de la Riera era el nom antic. S'han d'anar fent els canvis, però jo entenc que hi ha una part admesa. Sí, perquè si mires al Google Maps i això surt encara Passeig de la Riera, i per això vaig tenir el dubte de dir, suposo que oficialment és Avinguda 1 d'Octubre, anar canviant això. Referent al Duprocim, sí, ja m'ho vaig repassar i està correcte. Molt bé, doncs vots a favor de l'aprovació del Duprocim? Aprovat per unanimitat. El següent punt és aprovar les bases específiques i la convocatòria d'un concurs de composició de la música del nou ball de Nans de Porreig. Ara que la colla de nans ha agafat volada i hi ha tota una colla de persones joves que han pres la iniciativa de revitalitzar aquests nans, doncs ens va semblar oportú que també tinguessin la seva pròpia música, però en tot cas el Pol Vila us ho explicarà en detall. Sí, precisament és, com diu l'Eva, arrel d'aquest relleu que s'ha fet a la colla de nans d'aquí Porreig, parlant amb el grup actual, un dels punts que vam coincidir és que potser ja era hora de tornar a fer de canviar el ball i fer un nou ball de nans, perquè tampoc volem deixar aquest ball de nans actual, que va ser composat pel mestre Ramon Noguera, i per tant és mantenir aquest ball de nans de Porreig i fer ara aquest concurs del nou ball de nans de Porreig. La idea va ser precisament fer-ho en format concurs, perquè així també veiem que seria una oportunitat per apostar per creacions noves, per també fer una mica que hi hagués rebombori aquí a la comarca i voltants amb els compositors que tenim, i també potenciant joves compositors, i a la vegada també que hi hagués aquesta relació entre la colla dels nans i la figura dels nans de Porreig i els veïns i veïnes del poble, perquè sí que el que es preveu és que la decisió final sigui a través d'un procés participatiu on pugui votar tothom major de 16 anys empadronat al municipi, per tant que siguin els veïns i veïnes qui seleccionin, qui elegeixin la música del nou ball de nans de Porreig. El que es preveu és fer primer una borsa oberta de composicions que ens puguin arribar. Hi haurà un jurat que estarà format per un professor del claustre de l'Escola de Música, un representant de la colla de la colla de nans de Porreig i dues persones del poble vinculades a la música, a les arts i la cultura. Aquests faran una selecció prèvia per tal que només quedin 3 finalistes. I aquests 3 finalistes sí que s'enregistraran en copla, perquè sí que es va decidir que el ball que la composició estigui feta per a copla, per tant es gravarà amb copla i aquestes 3 peces són les que després es sotmetran a aquest procés participatiu. Com que hi ha aquest procés de gravació i per tant creiem que serà un procés llarg, la previsió que tenim és que la votació es pugui fer ja tornant de vacances cap al mes de setembre. I amb una mica de sort el que tots volíem i volem és que per el pròxim Sant Martí ja es pugui estrenar aquest nou ball de nans. Si no pot ser llavors, ja està parlat amb ells, ja farem un acte específic, però la idea és intentar treballar perquè pugui ser en la festa de Sant Martí. No sé si teniu algun dubte. L'anterior ple vam també aprovar 2 bases de convocatòries. Estem totalment d'acord, vull dir que està molt bé la iniciativa i que suposo que aquestes bases s'han fet una mica entre tots aquests agents que has dit, els de la comissió, l'Escola de Música poder també ha intervingut, vosaltres. Correcte. Es van compartir amb la colla del Ball de Nans, sobretot perquè també ells al final van ser una mica de dir, els tècnics ja faran, i per això també es va involucrar a l'Escola de Música, però també sobretot amb el procés participatiu, que veiessin bé, que fos a partir de 16 anys, que jo també era un dubte que tenia de si ho voldrien fer així o voldrien involucrar més també els infants, els semblava bé, vull dir que es van treballar de forma conjunta. Els hem llegit i estem d'acord amb els punts i que està bé com estan ben redactades i estem d'acord. El que passa és que sí que, igual que l'anterior ple, si ens poguéssiu passar el text abans d'aprovar-ho ple, o sigui, no 2 dies abans, diguem, per llei, sinó tenir-ho abans, perquè podem llegir-ho i poder algú té algun dubte o alguna aportació que puguem fer, és el que vam dir en l'anterior ple. Vull dir que estem totalment d'acord en fer aquestes bases i aquesta convocatòria, però ens abstindrem per ser coherents amb nosaltres mateixos també en l'anterior ple que vam decidir.
Una pregunta, has dit que es gravarien les 3 cançons cada finalistes? Quin pressupost tenim? Mira, nosaltres vam estar parlant amb una cobla per veure més o menys quan podria costar. Més o menys estarà al voltant d'uns 4.000 euros, però també vam trobar una subvenció que va sortir l'any passat i hem parlat, en principi sortirà aquest any, a la qual ens volem ficar i per tant preveiem que es pugui fer amb subvenció, perquè hi ha una subvenció que hi encaixa perfectament. De 4.000 euros? O sigui, de més, vull dir, hi ha els 4.000 a la gravació, llavors hi ha els 500 euros del premi, més doncs, tot el procés de participació ciutadana. I la subvenció? I? Has trobat una subvenció de quants diners? No, que ha de sortir, va sortir l'any passat, llavors ara tenim les bases preparades, es farà i quan surti doncs ja també la demanarem. Perfecte. Vots a favor de l'aprovació? Abstencions? Aprovat per majoria simple. Continuem amb la pròrroga del Pla Local de Joventut pel 2025. El Pla Local de Joventut tenia una vigència fins al 2024. S'està redactant conjuntament amb el Consell Comarcal el nou Pla de Joventut, però no està finalitzat i per tant la Laura en tot cas us donarà compte de com està en aquests moments. Sí, hi ha previst fer, ja fa abans de festes, en les últimes taules de joventut ja és un tema on es treballa. Hi ha previst aquest mes de febrer, el 21, fer una jornada participativa, una trobada, on es convidaran diferents entitats, serveis vinculats amb joventut, per tal de fer la primera fase diagnòstica en quant a poder escoltar de ben a prop els propis joves i també totes aquelles entitats o serveis que treballen o els tenen a prop, per poder bàsicament posar sobre la taula temes relacionats amb joventut, el relleu d'entitats, comunicació, habitatge, transport. Està pensat que sigui una cosa molt dinàmica, molt participativa i que a través d'aquesta fase diagnòstica i després de fer-ne el buidatge ja es pugui procedir amb la segona fase de començar a redactar aquest Pla Local de Joventut conjuntament amb enquestes que s'elaboraran per arribar també a un volum més gran de joves i poder recollir el màxim d'informació possible. La intenció és que aquest pla local, un cop estigui redactat, pugui ser molt pràctic i al final en puguem fer un seguiment any a any, perquè encara que puguem establir moltes línies de treball o moltes propostes, al final si n'hem de seleccionar 3, 4, però poder-les empentar, poder-hi estar a sobre per tal de veure-les materialitzades i que no sigui un pla local que es fa per 4 anys però que no s'hi fa un seguiment, no es fa una avaluació anual per poder reconduir-lo o veure si l'estratègia està sent bona, no esperar al final d'aquests 4 anys per dir toca renovar-lo. Per tant, hem considerat que tocava potser prorrogar el pla local vigent, prorrogar-lo aquest 2025 per poder fer conjuntament amb el suport del Consell Comarcal aquesta fase diagnòstica ben feta per orientar-lo i que sigui el màxim d'útil possible. No sé si teniu algun dubte. Sí. Durant el 2024 vau estar treballant amb aquest pla. El Pla Local de Joventut. Sí, tenim les avaluacions intermitges. El problema de moltes de les estratègies que el Pla Local vigent és del 21 al 24. Sovint el que manca, i és una cosa que es vol tenir en compte en aquest, falten la recollida d'indicadors que et fan valorar si la proposta, per més que està ben plantejada, d'alguna manera s'està portant a terme. La recollida d'indicadors d'avaluació que quasi bé en moltes de les estratègies que hi ha al pla local vigent actualment és el que manca, quan òbviament el 23
es va repassar, es va veure, no? Es va revisar en què consistia aquest pla local de joventut. Una de les coses que es va posar més en relleu és això de dir les propostes són bones, les estratègies són bones, però com sabem si això, quins són els indicadors? I en molts d'ells manca aquesta informació. Llavors a partir del 23 s'hi ha començat a treballar amb la selecció d'algunes, entre elles la comunicació conjuntament amb el Pla Local de Comunicació Juvenil, però clar, el que més fa falta és tenir la informació avaluativa de si... Llavors, si porteu ja un temps treballant-hi, quan calcules que podria estar aquest pla, quan podria tirar endavant? La idea és que la jornada participativa sigui ara el 21 de febrer, fer el màxim de ràpid aquest buidat d'informació, o paral·lelament o poc després, al març, fer tot el que seria la part d'enquestes, de poder arribar a través d'enquesta a un volum més gran de joves i entitats, fer-ne també el buidat i començar amb la redacció tan just tinguem tota aquesta informació. Per tant, jo crec que abans de marxar de vacances pot estar redactat. Veurem si després, en quins mesos de cara a la tornada de vacances, què ens falta acabar-hi de treballar. Jo vull demanar... Gràcies. Una pregunta. Heu pensat com arribar i que les enquestes, o sigui, a joves, perquè vam veure el pla de comunicació i clar, tu miraves el tant per cent de gent que havia participat i era, o sigui, no recollia res, és que no em recordo, però era molt poca participació, molt poca per fer una... Clar, al final has de fer un pla que ha d'abarcar tot arreu, a tothom, no? I no sé si és representatiu tan poca participació, no sé si heu pensat ja en anar a l'institut, fer aquestes, no sé, d'una manera arribar més a tot aquest jovent, no? Des del setembre, o sigui, des de l'inici d'aquest curs, hem aconseguit que fins ara les taules locals, les taules de joventut, que es fan un cop al mes, no hi havia representació de l'institut. Llavors, des del setembre d'aquest any sí que ja està venint a cada una de les taules un membre, que normalment és el cap d'estudis, que això facilita molt el vincle, aviam si podem anar apropant, òbviament institut i tota, sigui espai jove o sigui la coordinació de dinamització juvenil. Llavors, ja des de setembre és un pèl més fàcil poder treballar colze a colze amb l'institut i està previst que inclús si cal, dins de tutories, a través del Consell d'Adolescents, si poden durant aquests mesos treballar-hi també participativament i que l'institut ens faciliti reforçant el missatge que és important que responguin aquestes enquestes o inclús que trobin un moment dins de tutories o del propi programa. Sap greu, no? De forçar, però els joves... Esperem que amb el vincle amb l'institut, amb la coordinació... Que pugui haver més participació per poder tenir una valoració, no poder fer una valoració més real. Sí, a l'hora d'arribar als joves es té pensat fer-ho amb molta coordinació conjuntament amb l'institut. I en quant a aquesta trobada, qui està convidat, que ara començarem amb el cartell i a fer difusió, bàsicament serien entitats que tinguin un vincle amb joves, bàsicament les esportives, Joves Porreig, Diables, Nans, Sèquia, no me'n voldria deixar cap, però principalment són aquestes, també tècnics o serveis, institut, biblioteca, escola de música, joves tutelats i també altres esferes que creiem que tenen per exemple, AFES, pares, mares, Consell d'Adolescents, Consell d'Infants i el col·lectiu potser que haurem de convidar a través de fer difusió a xarxes socials és el col·lectiu entre els 20 i els 30, que potser
no estan en cap d'aquests espais, però segur que trobarem la manera de que participin, perquè òbviament també és important poder-los escoltar. Jo tinc una pregunta. Qui redactarà aquest pla? O sigui, qui redactarà el pla? O sigui, algú ha de redactar, algú ha de fer el buidatge, algú fa les enquestes, algú fa tota aquesta feina, que és molta feina, i més amb tots els noms que acabes de dir ara de gent que ha d'estar associada, em sembla que és molt gran. Sí. Gran part de la feina ja s'està fent a través dels tècnics i les entitats que també conformen la taula. De fet, internament ja hem estat fent, o sigui, a l'hora de dir qui ha de participar, quins temes s'hi han de tractar, en aquestes taules de joventut ja s'està invertint molta feina, i a través també del tècnic comarcal de joventut és una mica qui coordina conjuntament amb altres companyes com ha de ser també aquest procés participatiu, aquesta trobada, el perfil d'enquestes que poden funcionar. El buidat també serà això des del Consell i des de les taules que anirem fent aquest buidat d'informació, i en quant a la redacció que ens vindrà d'aquest buidat d'informació, hi ha l'opció de fer-ho a través també del Consell o d'optar a algun dels recursos que de fet el pla anterior ja va provenir d'un recurs. Jo crec que si es fes des del recurs de Diputació, que és el més racional, jo crec que hi haurien de participar a partir d'allà. O sigui, ja demanar que vingui qui sigui, demanar aquesta opció i que comencin, perquè quan més hi siguin, més fàcil serà que sigui una redacció molt més àgil i que veguin la realitat de Porreig, amb el jovent. Una mica el dilema que també vam estar debatint en les taules era si al final, una mica jo crec que estarem d'acord, és el que no volem que passi és que tampoc no siguin que sigui un dossier i sigui només, o sigui que el recurs està molt bé perquè sí que és veritat que t'ajuda, et dona molt de suport en la redacció del pla, però clar, després no pot ser només, estem en aquest dilema de dir que estigui ben redactat, que sigui molt complet, que hi sigui tot, que estigui molt ben fet, però no ens allunyem de fer-lo molt proper, de ser molt realistes, de dir és això, no hi poden haver 15 estratègies i que llavors cap tiri del tot endavant. Llavors és el dilema entre fer-ho més des de casa, més, no sé com dir-ho, casolanament, però des de molt a prop, que contractar, que fer venir un servei que en saben moltíssim, però que potser s'allunya de tot lo realista que podrem ser. Llavors, en podem, òbviament, parlar, som a temps de demanar aquest recurs i és una mica el dilema de si volem un altre pla local molt ben fet però potser molt complex a l'hora que sigui pràctic o a través d'aquestes jornades captar més la realitat del nostre jovent, de les nostres entitats. I al final poder fer realment el que surti al pla, que a vegades hi ha accions que és impossible, no les pots fer, i sigui més real del que realment es vulguin i vulguin participar i que es pugui fer. Si et mires el pla del 21-24 hi ha propostes que estan molt bé, però després tu penses en Porreig i en la realitat que podem tenir i dius, això vull dir per una altra ciutat, per un altre poble, però llavors no acabes de... Al final has d'agafar aquell pla i dir de tot això farem això, perquè l'altre és impossible de portar a terme. Jo convido, no sé, que convidis el Salvi a aquestes taules. Per suposat, sí. Perquè jo crec que ell voldrà participar si voleu. Vale, sí. Molt bé, doncs vots a favor d'aquesta pròrroga del Pla Local de Joventut? Aprovat per unanimitat. Següent punt és l'aprovació del compte de gestió de multes de l'organisme de gestió i recaptació tributària del 2024. En principi, resumiré molt, les xifres totals de recaptació de multes hauria de ser de 27.077 euros amb 29 cèntims. El càrrec de l'any són 17.292 euros i queda pendent a 1 de gener 9.785 euros amb 29 cèntims. Si teniu algun dubte...
Exacte. Sí. Si voleu la volem fer junta, vull dir que no, aquestes dues es poden fer juntes, que no té... Bueno, aprovem aquesta, ja està dita. Vots a favor d'aprovar el compte de gestió de multes. I la següent és el compte de gestió de tributs, que també el resumiré molt. Al final, els ingressos que hauríem de tenir pels tributs del 2024 pugen a 2.223.268 euros amb un cèntim. Fins ara el que s'ha cobrat són 2.002.024 euros amb 7 cèntims i ens queda pendent de cobrar el que és període voluntari que ha finalitzat 182.044 euros amb 13 cèntims i pendent de cobrar amb encara període voluntari no finalitzat 39.199 euros amb 81 cèntims. I bàsicament el mateix és rendir compte d'aquests números. Vots a favor de l'aprovació? Aprovat per unanimitat. El següent punt és l'aprovació inicial del projecte de manteniment de la carretera de Porreig a Viver i Serrateix pel 2025. Com ja sabeu, anualment sempre s'ha anat fent aquest manteniment de carreteres secundàries que és necessari per mantenir les comunicacions i sobretot també pensant en el pla de prevenció d'incendis forestals. Per tant, es continua, l'any passat ja se'n va fer un tros i aquest any es pensa continuar amb un altre tram d'aquesta carretera. Si el Toni us vol afegir més informació. Bé, amb aquest fa referència a la carretera de Porreig a Viver i Serrateix. Aquest any 2024 ja s'ha adjudicat ara una primera fase que puja uns 40.000 euros que s'ha adjudicat ja a l'empresa Pesquina, que començaran les obres aviat, i ara el que fem és aprovar un altre projecte de 46.553, que és l'import que paga el Consell Comarcal, que ens el farà durant el 2025. I més, això és com sabeu, és una carretera que està asfaltada amb poc gruix d'asfalt i passen molts camions carregats i això i es va triturant. Llavors, ja, com s'ha fet amb d'altres parts d'aquesta carretera, es saneja i es fa un asfaltatge una mica més gruixut, més gruix, i a mica en mica anar-la tenint en condicions. Ara aprovem aquest projecte que té un import de 46.553 amb 34 euros. Això va lligat amb aquesta subvenció de 160.000 per 4 anys? No, aquesta no, aquesta és del Consell. Les del 40.000 que s'ha adjudicat així. Aquests 160 eren des del 2024, 25, 26, 27, era per 4 anys. I el que farem, si podem, els altres 120 que queden, si els podem treure tots de cop en un projecte, perquè desplaçar les màquines i fer un trosset, fem un trosset cada any, ens sortirà més car que fer-ho tot, per exemple, fer-ho tot el 2026 per fer el que tocaria 3 anys i deixar ja la carretera arreglada, a no ser que aquella ja diguem, aquella ja està prou bé i fem un altre tros, per exemple, un altre tram que tinguem asfaltat, llavors sí que es pot fer amb 2 projectes, no, es té de fer amb 2 projectes, però si no aquests 100, ara ens queden, dels 160 ens en queden 120.000, perquè ja ens n'hem gastat 40, doncs aquests 120.000, si ho podem fer tot amb un sol projecte. Vots a favor de l'aprovació? Aprovat per unanimitat. El següent punt és l'aprovació inicial d'un altre projecte, en aquest cas consolidació estructural i rehabilitació de la casa de Cal Sastre de la Costa. Ja feia temps, de fet fa anys que aquesta casa s'ha anat deteriorant i veiem perillar sobretot la coberta. Ja sabem que en un edifici, en el moment en què la coberta comença a ensorrar-se,
perilla tot l'edifici. Per tant, ja estàvem en aquesta situació i vam considerar que era urgent poder redactar un projecte de rehabilitació, almenys estructural. En una següent fase es decidirien els usos i s'acabaria de condicionar la part interior. En aquest cas el projecte només preveu consolidar la teulada, retirar elements afegits que no eren originals de la casa i tenir aquest projecte a punt, perquè encara no sabem si ho finançarem amb fons propis. La voluntat és de buscar alguna subvenció per poder-hi accedir, per tant era important tenir ja el projecte redactat perquè en el moment en què surti una subvenció el puguem presentar. Toni, si vols afegir més informació. Com has explicat, és un edifici que està en bastant mal estat, ha deixat un tros de teulada. Hi ha molts elements afegits que amb la fitxa, amb el catàleg de masies ja marca quins elements es tenen de treure, perquè no són originaris de l'edificació i són fets molts amb totxana o això. El que fa el projecte aquest és, una primera part és treure tots aquests elements que són afegits. Llavors es fa la teulada amb bigues de fusta i un tirant de ferro i tota la teulada estarà vista de fusta. Es restauren totes les parets. Si us ho heu mirat el projecte, us ho heu pogut mirar? Si mireu l'estat actual, la planta de dalt hi ha un punt que fa, el punt més alt fa 2,37 m. I hi ha un punt que fa 1,70, al mig fa 1,76, vull dir, quasi bé toques a dalt, no? Llavors, la part de baix hi ha unes voltes, hi ha uns 3 espais que estan coberts amb unes voltes de pedra, i el que es fa és aixecar la planta primera, al fer la teulada nova, aixecar amb aquestes vidrieres que es fan corregudes a la façana principal i a la posterior, fan les finestres corregudes i tot acabat en pedra. Això de fora quedarà totalment acabat, de dintre es sorrejarà les parets que siguin de pedra, es mantindran una escala, l'escala que hi ha ara tampoc no compleix, té uns esgrons alts i així, i es fa una escala exterior que dona accés a la planta primera des de fora i es fa un accés per un altre puesto, pel costat, per aquest costat dret. Però es manté la porta actual d'entrada i l'escala aquesta es manté com a element important de l'edifici. I també es podrà utilitzar, però no és una escala reglamentària, per dir-ho d'alguna manera, i per això es fa l'escala per l'altre costat. Quan entres, a la planta baixa hi ha un vestíbul d'entrada, un espai per fer-hi uns serveis adaptats i l'escala que pujarà a la planta primera. A la planta baixa hi queden 3 espais, que són aquests 3 locals coberts amb aquesta volta de pedra, i a la planta primera, a la planta de dalt, que s'hi accedeix exteriorment per una escala o bé interiorment per aquesta... Hi pots accedir per 3 puestos, per l'escala exterior directa, des de dintre per aquesta escala interior i l'escala original, que serà més un element decoratiu que no pas un element d'ús. També es reserva un espai per si mai s'hi vol ficar una plataforma i a dalt queda una sala polivalent d'uns 80 metres quadrats. Tot, com que la teulada es farà amb bigues de fusta i un tirants com unes encavallades i quedarà tota la sala sense cap paret. Té moltes possibilitats perquè en total tens els 3 espais de baix amb els serveis i a dalt també et queda un altre espai per tenir un altre servei i aquesta sala polivalent. Llavors el que es farà és decidir abans de fer les instal·lacions i això, que els acabats interiors i quin ús determinat es vol utilitzar. Ara ja et dic, en principi, aquest projecte puja 231.000 euros més IVA i la superfície construïda en total és de 386 metres quadrats
entre dalt i baix, i el pressupost, això no el tenia exactament, no sé, ara no el tinc aquí, sí, no, que no és accés al carrer del Serrat. No tinc el pressupost aquí a mà, això, 231.777 amb 12 sense IVA. O sigui, amb IVA ens anem quasi a 270. I bé, no sé si voleu demanar alguna cosa. No, bàsicament dir que molt contents que es faci, és una cosa que és una proposta que també teníem i que volíem fer i s'ha de començar en fases i aquesta és la primera fase, encantats de que es faci i tirar-ho endavant i evidentment ho provarem perquè estem superconvençuts que és un lloc ideal per Porreig i que està en un lloc privilegiat i l'hem d'aprofitar. És l'única masia que ens queda aquí a tot el poble, no? Perquè abans tots els que hi havia per aquí van desaparèixer. Vol dir que aquesta serà una masia aquí ben a prop, no? Perfecte, encantats. Molt bé. Uns vots a favor d'aprovar aquest projecte? Per unanimitat. Següent és un altre projecte. En aquest cas és l'aprovació inicial del projecte del col·lector d'aigües pluvials del carrer del Serrat. La zona del Serrat necessita moltes millores, és una zona vella, deteriorada en alguns punts i aquest col·lector d'aigües pluvials pensem que fa anys que s'ha detectat com a necessitat i per tant creiem que ara és el moment de poder-lo incloure i poder fer aquestes tasques de manteniment, de renovació i d'actualització d'una part d'aquest barri, bàsicament perquè és necessari fer aquesta actuació com a prioritat. Toni? Sí, aquest projecte és del que seria la substitució de tot el clavegueram del carrer del Serrat. Ara actualment porta molts problemes d'humitat en algunes cases veïnes perquè l'aigua no corre per sobre, no recull bé. Es fa tota una claveguera a tot el llarg i llavors es fan unes rigoles al mig que hi haurà els imbornals de recollida d'aigua i la pavimentació en formigó. Ara hi ha unes lloses que per allà es filtra molt l'aigua, es farà una pavimentació i bé, el pressupost de l'obra és de 47.965, amb l'IVA del 21% són 58.038 euros. Jo només una pregunta, això assegurem que tenim les humitats i tenim tots els problemes que tenen ara aquests veïns o és un primer pas per intentar treure tot això? No, això és una urbanització total, o sigui, aquí s'arrenca tot el que hi ha ara, es fa la clavegueram que no hi és, perquè no hi ha, l'aigua corre per sobre i hi ha una reixa però no absorbeix l'aigua i l'aigua corre per sobre i es fica per tot arreu, no? Llavors el que es fa és recollir l'aigua al mig del carrer amb uns imbornals, amb aquesta claveguera nova, es fan totes les acomeses i es pavimenta, vull dir, quedarà un carrer acabat totalment, no és cap fase, això és començar i acabar. El tram tampoc és un carrer gaire llarg, és la baixada aquella que fa i un tram que... Perquè la part de més amunt, que ja ens anem cap als garatjos i llavors hi ha com herbes i tot plegat, no ve d'allà? No, això comença, la pavimentació comença, es fica una reixa allà davant de la casa del Moixí, per entendre'ns. Allà hi ha una reixa que comença l'urbanització aquesta, es fa tota la baixada fins a baix de tot i llavors un tramo que va fins a una altra reixa que ve a l'altre carrer de sota, fins a trobar l'altre carrer de sota, el carrer de la Costa, em sembla que és. On es fa aquesta forma d'ela, més o menys. Vots a favor de l'aprovació del projecte? Aprovat per unanimitat.
Continuem amb propostes d'aprovació de projectes. En aquest cas és l'aprovació inicial del projecte d'enderroc i reurbanització de l'edificació del carrer del Torrent número 10, que és aquí a tocar de l'Ajuntament, que era una actuació que ja estava prevista i que en un moment o altre era interessant posar-hi fil a l'agulla i que aquest projecte tirés endavant. El Toni també us en donarà detalls. Sí, aquesta casa ara és propietat de l'Ajuntament, que la va adquirir perquè estava afectada pel POM també i d'això, no? Llavors el que fa aquest projecte és l'enderroc de la casa i al mateix temps es fa el que és l'urbanització, es fa un muro de contenció que més o menys seguiria per el que és la meitat de la casa, així en biaix, fins a trobar l'altra casa existent. Es fa un mur de contenció, es reomple de terres la part aquest i es fa una mica d'espai d'estar i també d'estar mirador, el que vulguis, hi ha una brana amb un mirador cap baix la riera i es millora molt l'accessibilitat del carrer cap al carrer del Torrent. Ara és un punt molt estret, quedarà una mica, no serà cap cosa, però una mica més ample del que és ara. I llavors també hi ha la proposta que la part que s'enderroca, que es quedarà marcada en l'edifici veí, fer-hi un mural, perquè quedarà tota una paret sense cap finestra i això, fer-hi un mural que a decidir el tipus perquè no es vegi una paret sense... Això, el projecte aquest, l'obra puja entre l'enderroc i aquesta urbanització puja 97.472 euros i és el que portem a aprovació. Aquí bàsicament dir molt ràpid, una cosa molt ràpida, no. En el seu moment nosaltres ja vam fer la compra d'aquesta casa perquè ja la idea era aquesta que deies tu, del mural, no ens havia passat pel cap de moment i la idea era la mateixa, o sigui, era fer això que acabes de dir tu, fer una mica de cosa i em sembla que fins i tot jo diria que la mateixa persona que va començar ja a mirar-se això ja és el que l'heu acabat, per tant, perfecte. Molt bé. Aprovat per unanimitat. L'últim punt de l'ordre del dia és l'aprovació inicial de l'ordenança fiscal reguladora de la venda de cubells i bujols per la recollida porta a porta. D'alguna manera havíem de valorar aquests cubells que les persones que se'ls han trencat o que per algun motiu els han de tornar a adquirir hi posessin preus i en aquest cas s'ha establert una tarifa de preus per tal de deixar regulat el cost que tindrà cadascun d'aquests cubells. Aprofitant aquest punt, només volíem demanar si no ho fem a pregs, però si juntament amb això que esteu fent de regular els preus, també si esteu pensant ja en aquestes campanyes de sensibilització, perquè veiem molts bujols a vegades escampats en alguns carrers, altres que no utilitzen bujol, i ja que fem això, també si hi ha aquest pas següent també pensat per començar aquesta campanya i també com que ara tenim aquest escombriall, aquesta figura que també potser detecta quins llocs pot haver-hi més problemes, també en aquest sentit i en d'altres, també en deixar bosses a algun lloc concret, tens el cubell. Si teniu previst aviat fer alguna campanya i si és el cas, també compteu amb la nostra participació si us hem d'ajudar. Sí, doncs agraïm la proposta. Fa temps que hi estem treballant i la idea era començar per alguna cosa, hem començat per això i realment sí que és necessari i urgent poder fer una campanya de sensibilització per tornar a aconseguir que tots els residus es treguin amb cubell. Això és una de les propostes que estem treballant i l'altra també és eliminar alguns punts recurrents d'abandonament de deixalles en llocs on no s'hi haurien de deixar.
vam demanar una subvenció que encara no sabem si ens concediran per ampliar les fraccions de recollida també a les restes vegetals, i vam demanar dintre d'aquesta subvenció justament els costos de poder fer una campanya que incloïa una sensibilització global amb l'edició de díptics que arribessin a totes les cases, a part que també incloïa alguna actuació puntual o més intensiva en aquells punts que es considerin que hi ha més conflicte. Perquè ara els informadors, diguem, amb aquest nou contracte que s'ha ampliat i això, tenim informació ja de quins punts són els més conflictius o complicats? Teniu aquest retorn? Sí, perquè acaben sent els mateixos que ja eren abans, per tant sí. A veure, hi ha alguns punts d'abandonaments esporàdics que estan fora del nucli, però dintre del nucli hi ha alguns punts crítics, no són molts, però sí que són problemàtics perquè és abandonaments, a veure, no diguem abandonaments perquè al final és persones que viuen en aquell entorn i que de manera recurrent llencen les escombraries com no toca ni quan toca. En aquests punts sí que es podria fer com una, a part de la campanya més general, incidir més en aquests punts, més directament als veïns o al carrer. Es va fer el 2024, fins i tot es va fer una proposta de canviar fins i tot la ubicació d'on s'havien de deixar els cubells. Va donar un resultat, diguéssim, del 50%, però no hem aconseguit el 100% dels objectius que ens plantejàvem. Per tant, haurem de tornar ara a fer una nova campanya, una campanya informativa, si cal porta a porta en tot aquell sector on detectem que hi ha els problemes, i acompanyar-ho d'altres mesures perquè aconseguim que tothom acabi llançant correctament els residus i que siguin molt conscients d'exactament què és el porta a porta. També hem d'acabar d'editar aquest mateix fulletó per totes les persones que vinguin a viure a Porreig, tal que ja d'entrada coneguin quin és el sistema de recollida que tenim i que no sigui per desconeixement, que a vegades hi pot haver algú que ho faci malament. Per tant, la idea és que tothom estigui prou informat com perquè se li faciliti fer les coses de manera correcta. Molt bé, doncs vots a favor d'aquesta ordenança. Aprovat per unanimitat. Bé, en l'activitat de control tenim l'informe de la Sindicatura de Comptes, que al final és l'informe global de l'exercici del 2022, modificacions de pressupost i període mig de pagament. Sí, la modificació de pressupost, si l'heu vist, és molt senzilla perquè és bàsicament reclassificar partides i és una cosa que es fa a final d'any. Llavors, arribats cap al 30 de desembre es va aprovar per decret i en donem compte aquí al ple. I en quant al període mig de pagament d'aquest quart trimestre està en 7,46 dies, per tant ja reduït respecte al trimestre anterior, que ja és una tendència bastant que segueix sempre l'estacionalitat una mica que tenim. No sé si tenim alguna consulta. Bé, i no sé si teniu algun dubte o alguna consulta sobre actes de juntes de govern o sobre decrets. No? Hem vist que s'ha ampliat la partida pressupostària dels ajuts d'activitats extraescolars de 2.400 a 7.900. Sí. Abans, les activitats extraescolars es pagaven amb finançament que venia del Consell Comarcal. El 2024 vam demanar un ajut a Diputació que ens permetia cobrir el finançament d'aquestes extraescolars, però en principi, com que quan es va fer el pressupost, aquest recurs no sé si ja teníem clar quin era l'import que ens acabarien assignant, nosaltres sabíem fins on podríem arribar assumint activitats, en aquest cas extraescolars esportives, però no encaixaven amb el pressupost que s'havia aprovat per aquestes activitats, que era menor. Per tant, bàsicament va ser, en aquest cas, justificar que amb aquesta subvenció es cobrien
les despeses que no s'havien tingut en compte en pressupost i per tant va ser fer aquesta modificació per poder arribar i cobrir. Vull dir, es van cobrir totes les activitats extraescolars esportives gràcies a aquest finançament que d'altra manera no s'hauria cobert amb fons del Consell Comarcal. Per tant, d'una manera o una altra ho hauríem tingut cobert, però vam aprofitar de demanar-ho a Diputació per tenir finançament propi i si es podia ampliar, doncs encara millor. Perfecte. Molt bé, doncs, és el primer ple de l'any, voldria fer una mica de resum molt breu i de valoració de tot el que va ser el 2024 en quant a millores, propostes, projectes, però ho faré de manera molt esquemàtica. En principi vam poder finalitzar projectes que ja provenien de l'anterior legislatura, que ja s'havien treballat, que els projectes ja estaven aprovats i que tenien finançament, com és el vestíbul i els serveis del Teatre de l'Ametlla, i la instal·lació de plaques fotovoltaiques a Cal Vidal. Es van poder acabar amb termini, el 31 de desembre estaven acabats, i d'altra banda també podem dir que es va finalitzar el col·lector d'aigües residuals a la costa de la Garbera. Ens ha quedat per finalitzar aquella part que s'ha de fer en col·laboració amb els veïns i veïnes, perquè ara es tracta de que aquells tubs que ara no arriben a aquest col·lector d'alguna manera s'hauran d'encaixar i per tant només queda aquesta fase, però podem dir que el que és pròpiament el tub s'ha finalitzat. Una pregunta per després no tornar-ho a repetir. La subvenció al final ens arriba, no ens ha arribat, la tindrem, no la tindrem? Estem ara en període de justificació, però sí, vull dir, al final podem presentar la certificació d'obra, que és el que habitualment et demanen. Per tant, sí. No l'hem cobrat, estem en procés de justificació, però la del col·lector arribarem, diguem-ho així. Estem al termini de... Sí. Vull dir, veure, sí que és cert que els terminis van anar molt ajustats, però tenint en compte que es considerava que aquests enllaços fins al col·lector ja no eren pròpiament l'obra del col·lector, sinó que això ja depèn de la voluntat de cada veí i de que s'ha de concretar i coordinar quan es faran aquests enllaços. Però més que voluntat ha de ser una realitat perquè han d'anar connectats aquí. Precisament per això vam fer una reunió quan van començar les obres del col·lector amb tots els veïns afectats, es va citar tots els veïns afectats per tal d'explicar-los que un cop s'haguessin fet les obres s'hauria d'analitzar quins eren aquells enllaços que estaven trencats o que s'havien de canviar i que evidentment ara cal fer-ho. Per tant, sí, ara estem en aquesta fase i fins i tot es va oferir el suport de l'empresa que ha fet el col·lector perquè cadascú és lliure de contractar qui vulgui, però si algú tenia dubtes o preferia que ho fessin la mateixa empresa que va fer les obres, que nosaltres posaríem totes les facilitats que estiguessin al nostre abast. I l'helicòpter estava inclòs en el pressupost del projecte? No estava inclòs, però justament per la urgència de que aquestes obres se sabia que havien d'estar acabades el 31 de desembre i també factors que a vegades no pots controlar, com és la meteorologia, i que quan plou el terreny s'enfanga i aquell terreny especialment és d'un accés molt difícil. Per tant, amb els problemes que van tenir per accedir a portar els materials i poder acabar en termini, van optar per fer... Sí, el va pagar l'empresa, evidentment, però vull dir, va ser buscar una alternativa a un camí amb una accessibilitat gairebé impossible, amb un període de finalització d'obres que se'ns tirava a sobre i la necessitat de poder acostar el material al punt de les obres. Per tant, sí, això va córrer a càrrec de l'empresa, no estava previst, però es va fer amb la voluntat justament de poder acabar en termini. Sí que ara ja està finalitzat tot el que és la canonada sencera i només falten els baixants, Faltarien els baixants. I aquests baixants... La part que va enterrada
la part que està soterrada està feta i està empalmat allà a Cal Cases ja, el que passa que van taponar-ho provisionalment perquè actualment encara va per la tuberia vella, com si diguéssim, però ja comencen per aquesta punta i tot el que va soterrat ja està connectat. Llavors hi ha una altra tuberia que baixa, que és bastant grossa, és una tuberia deu fer 30 o 40 centímetres, que ja han tingut de fer una peça especial per poder-la empalmar al tubo. I això ha fet que retracés una mica aquest empalme. Però bueno, els que són més fàcils de connectar ja han deixat totes les... O sigui, aquests tubos van units amb una espècie de manguitos i porten ja la peça especial, ja porta la sortida per allà on tenen d'empalmar. Llavors allà fan un tros en PVC i fan l'adaptació amb el 6 d'uralita fins a la primera junta, perquè el que no poden fer és tallar l'uralita per la pols i això. Llavors van a buscar la primera junta, la treuen i empalmen allà si la tuberia d'uralita està bé. Està bé. Però la majoria estan trencades, però no estan trencades a baix, estan trencades inclús al primer pis, que és algo seri. I les que estan bé ja s'empalmen i les altres es farà un pressupost per cada veí i si ho vol fer per aquesta empresa ho pot fer per aquesta empresa i si vol contractar una altra. Però n'hi ha molts que està baixant tirant, però no perquè no estigui empalmada la tuberia, no, és perquè tenen de fer tots els desaigües estan malament. Això ja no forma part de l'obra. Això serà una cosa que es tindrà de fer, però ja és a part de tot el que és el col·lector. Es va fer també aquella ampliació de la zona d'esbarjo del camp de futbol. Falta encara fer... Falta d'aquesta ampliació de la zona d'esbarjo del camp de futbol posar fer la instal·lació d'una porta corredera, estan fetes ja les guies, falta que l'industrial... Ja li han posat la porta. Ja està posada ara? Sí, el que passa que encara hi ha els... S'ha d'acabar d'ajustar. La pavimentació del cementiri que vam aprovar a finals d'any començarà en breu i també començarà en breu l'obra de rehabilitació dels vestuaris del pavelló. Ja està adjudicat, només està pendent de que ens presentin el pla de seguretat, que potser ha arribat aquesta setmana i no en soc conscient, però està a punt a la que arribi aquest pla de seguretat. Caldrà fer l'acte de replanteig, reunir-nos evidentment amb els clubs esportius per una mica informar de com ens organitzarem durant el temps que durin les obres i que tinguin la mínima afectació. Aquesta subvenció era una subvenció nominal que ens va donar Diputació, que va costar molts mesos i esforços aconseguir, però que al final ens permetrà finançar la meitat del cost d'aquesta obra. Vam ampliar el servei de neteja viària, de moment pels inputs que tenim amb molt bons resultats, igual que també es va ampliar el servei de deixalleria mòbil perquè puntualment també anés a les colònies que consideràvem que era necessari que arribés aquest servei. Finalment, com ja hem aprovat avui, el nou conveni laboral dels treballadors de l'Ajuntament ha quedat tancat, igual que també ja van finalitzar els processos d'estabilització. S'han reforçat els recursos humans de l'Ajuntament amb una plaça administratiu que es dedica a contractació. Les altres places han estat bàsicament substitucions de places que havien quedat vacants per algun motiu i continuem amb les convocatòries que ja han sortit i que les proves seran durant el mes de febrer. Es van poder obrir el bar de la Llar d'Avis i el bar de Cal Riera. S'han fet alguns canvis en quant a la reordenació de la circulació, del trànsit, i aquest any es continuarà en una segona fase d'anar analitzant quina és la manera més
racional o més adequada o més necessària en aquests moments de continuar fent petites reordenacions o canvis de sentit, juntament, evidentment, amb els vigilants locals. S'ha fet o s'ha continuat fent un esforç que ja s'havia fet l'any 2022 en quant a transparència, i en aquest cas el que s'ha posat molt l'èmfasi és en millorar la metodologia. Ens trobàvem que en aquests moments teníem 2 pàgines de transparència, una part de la informació la teníem penjada a la nostra pròpia pàgina web i l'altra part estava enllaçada a l'AOC. Per tant, havíem de prendre una decisió de que aquesta informació estigués ubicada sempre en un mateix domini i per tant hem optat per l'AOC i en aquest cas s'han migrat totes les dades. Primer es va fer una anàlisi en el qual Diputació ens va donar suport i també el Consell Comarcal per tal d'analitzar el punt en què es trobava la transparència i sobretot quins eren aquells ítems que havíem de treballar o que havíem d'acabar de complementar. Després de la feina que s'ha anat fent aquests mesos encara queda feina a fer, encara detectem alguns errors. Aquesta migració de dades d'una pàgina web a una altra sempre és complexa, per tant la part grossa està feta, però ara continuem analitzant i observant que queden alguns petits aspectes per endreçar i evidentment s'ha de continuar nodrint. Alguns aspectes s'han automatitzat perquè es poden automatitzar, per tant aquests seran fàcils, n'hi ha d'altres que segurament hi haurem d'estar més al cas, sobretot al principi, fins que interioritzem que aquest procés, encara que no sigui pròpiament automàtic, ho convertim nosaltres en automàtic. I sobretot la part d'urbanisme, potser la manera de mostrar les dades, la grafia en general, la imatge, és una imatge força amable i penso que força fàcil, intuïtiva, per poder arribar a aquelles dades que qualsevol persona vulgui trobar. I sobretot en temes de contractació també s'ha fet l'esforç de que es publiquin tots aquells contractes, es pengin tots aquells contractes que es van fent a través de l'Ajuntament. I bé, la resta de projectes que tenim així per executar en termini breu, ja els hem aprovat avui i continuem treballant. En aquest primer trimestre estem valorant també ampliar zones esportives i continuar avançant amb la reforma o valorar, a veure com comencem a aconseguir recursos econòmics per altra renovació d'altres equipaments esportius que també són molt necessaris i que per tant un cop hem aconseguit el finançament per uns, automàticament ens comencem a dedicar als següents per veure si aconseguim el finançament suficient perquè això sigui una realitat tan aviat com sigui possible. Sí. Bé, jo informar, tal com ha dit l'Eva, l'alcaldessa, que s'han adjudicat aquestes obres de la pavimentació del cementiri per sobre 41.000 euros, la part de la carretera de Viver i Serradell, que hem parlat abans, de 40.000 euros, i els vestidors del pavelló per un import de 480.000 euros que ja està adjudicat i que podran començar en breu. Obres que s'adjudicaran o que es poden adjudicar properament. Hi ha el tema dels camins del PPI que estan subvencionats amb 25.000 euros i que ja es tenen d'adjudicar també a dintre d'aquest 2025. La carretera de Viver que hem aprovat avui de 46.000 i alguna cosa que ho té de fer a través del Consell. El carrer del Serrat, 58.000 euros que hem aprovat avui, Cal Sastre de la Costa 231.000 euros que hem aprovat avui també. Hi ha el projecte de sectorització i digitalització del servei d'aigua que puja uns 300.000 euros i que està subvencionat per l'ACA i per allò que també es té d'adjudicar, que té d'estar acabat al setembre, em sembla que és, no? Aquest de digitalització, aquest de l'ACA, que està subvencionat per l'ACA, sí. I llavors tenim...
a l'octubre ha d'estar finalitzat. Ja tenim aprovat també que hem aprovat avui l'enderroc d'aquesta casa del carrer del Torrent, l'urbanització de la parada, que l'Ajuntament hi té de posar 111.000 euros, que està en fase d'exposició al públic, i projectes en redacció que estem treballant. S'ha encarregat el topogràfic i el projecte per esplanar el circuit de la corrida i fer-hi una pista d'atletisme amb un camp de futbol d'entrenament. Aquest projecte estarà a finals de febrer. S'ha demanat l'actualització del projecte dels vestidors nous al camp de futbol, que també estaran a finals de febrer. La teulada de l'església Vitralls de Cal Pons també està, i l'edifici de les monges també està en fase de redacció. També es va encarregar l'avantprojecte de la Via Verda i es vol fer una primera fase d'aquest avantprojecte. Tenim el projecte de les aigües de Fonollet i Morulls, que també està en redacció. Tenim un avantprojecte de 4 habitatges a Cal Garrigal, que tenim d'acabar de decidir què fem. Això es podrien tirar endavant amb els diners que tenim destinats d'això, que venen del 10% de l'aprofitament mig. També vam presentar que estem pendents de si ens dona la subvenció al pla de la millora dels polígons industrials. I bé, més o menys això és els projectes que s'estan treballant i que es té de buscar, aprovar i buscar el finançament per tirar-los endavant, si pot ser aquest 2025-2026. Una pregunta, per desconeixença total, on és Cal Garrigal? Cal Garrigal. Allà a la plaça del Sol, allà on hi ha el gegant, sí, a sobre. Allò és Cal Garrigal. Allò és Cal Garrigal. Bueno, no ho sabia. Abans era un hostal, allò. Sí, però... hi ha el Cal Garrigal, vale. Em deien a Cal Garrigal perquè la botiga que hi havia era del Garrigal. I els pisos que hi ha al costat de l'església... Sí, això està en aquest projecte de l'edifici de les monges. A sobre allà on hi ha el centre aquell de... Sí. Doncs a sobre... El líder. Vols dir el líder. Sí, doncs a sobre hi ha un espai que allà s'hi poden fer habitatges també. I els pisos que havia hagut vivint gent, aquests com els tenim? El del que estava llogat, sí, que ell continua estant allà llogat. Llogat no. Aquest pis, la persona que tenia el dret d'ús, que era i el tenia llogat, doncs ja no hi és, i per tant fa temps que estem tramitant a través d'advocats a veure com podem arribar a solucionar aquest tema. Mirant una instància, mirant les instàncies que van entrar, vam veure una que un dels fills havia pagat havia pagat el 2025 i ha pagat tot el lloguer. Per tant, no sé com ho solucionarem si ja ha pagat. Pregunto, No se li ha passat cap rebut. Ell ha pagat. Pot fer un ingrés, se li ha poden retornar. Ja, però... Clar. De moment està en tràmit. A vegades les coses no són ni tan fàcils ni tan ràpides i aquí legalment la cosa no és tan senzilla. Per tant, ho vam posar a mans d'advocats i de moment va fent el seu curs. El que sí que es té de fer és la teulada nova de tot l'edifici de les monges perquè estava molt malament i tenim, a part d'aquest pis, hi ha tot l'espai aquell que queda mirant l'edifici a l'esquerra, que allà es pot redistribuir i fer-hi un parell o 3 de pisos. Bueno, no... Pisos petitets, Sí, no, s'han petit segur, però
Aquest tema és... UB2 de grans. Aquest tema jo crec que és essencial perquè poder fer tot això o altre. Això es pot fer independentment del pis aquest que no s'hagi solucionat, perquè això queda a la banda esquerra, o sigui, l'escala, pujant a l'escala, el que està llogat queda a la dreta i el que està lliure queda a l'esquerra. Que també havia estat llogat i llavors el van deixar, doncs aquell queda a l'esquerra i és bastant gran allò. Bé, de moment el tenim així, anirem preguntant. El que es té de fer és la teulada primer. Sí, la teulada està molt malament. Igual que la teulada de l'església està fatal. Deixar aigua per tot arreu. Aquests són temes que són essencials. Però res, seguirem aquest tema a poc a poc. I pel que fa a la redacció del projecte d'un circuit d'atletisme o ampliació esportiva, entès? No, que estan fent, hem carregat el topogràfic i l'explanació de tota la zona esportiva del costat del camp de futbol, allà on hi ha la pista del circuit dels cavalls i allà hi cap una pista d'atletisme de terra, una pista d'atletisme i un camp de futbol d'entrenament. Cabrien les dues coses, vull dir, quan has dit les dues coses, cabrien les dues coses. La pista d'atletisme, que seria a dintre de l'altra, o sigui, fora de l'altra pista? No, això s'està redactant el projecte. El tindrem a finals de febrer, quan el tinguem ja ens el mirarem. Vale, perfecte. Ara estan fent el topogràfic i encaixant. Mirant a veure si pot ser i com pot ser. Ja estic. Bé, doncs en quant a l'agenda de febrer, com ja us avançàvem abans, hi haurà el dia 21 a les 6 de la tarda aquesta trobada. A partir de la setmana que ve començarem a fer difusió per tal de poder arribar al màxim de col·lectius possible. També s'està valorant si demanar a través de formulari el compromís d'assistència, perquè com dèiem abans és important que puguem tenir el màxim de participació. I paral·lelament, i també lligat a aquest pla local de joventut, es va treballant en el pla de comunicació juvenil i s'espera que també sigui en aquesta jornada del 21, on es posin molts temes de comunicació sobre la taula, orientar el que vindria a ser la segona fase d'implementació de les estratègies que havíem una mica parlat i consensuat en quant a aquest pla de comunicació, veure si realment la visió o la proposta que nosaltres tenim sobre la taula els joves ens confirmen o ens orienten en quant a si és la millor opció. Per tant, esperem que aquest dia 21 sigui una jornada molt profitosa. La informació, com us dic, estarà disponible a partir de la setmana que ve, però ja fem des d'aquí una crida a tots aquells col·lectius, entitats que hem esmentat abans, a que es guardin la data, perquè és important que hi puguin ser i puguem tinguer el màxim de persones. Una pregunta, hi havia alguna publicació que sortia, és que ara no me'n recordo, jove o... és que no sé. A la marca juvenil? Sí, això forma part... Ha sortit amb algunes i amb... A priori, això forma part de la primera fase del pla de comunicació, que consistia en coordinar molt millor el que serien justament aquestes entitats que també animarem i convidarem a que formin part d'aquesta jornada, a que ens fessin arribar d'una manera molt més eficaç a través d'un grup que tenim, on hi ha també el personal o les persones que s'encarreguen de la comunicació i de les xarxes socials, per tal de que aquesta informació de tot el que fan al cap i a la fi de la seva activitat pogués ser presentada en un format agenda, com ja es fa amb l'agenda municipal, però indicada o ressaltada amb el que ve ser la marca juvenil, amb el logotip que ens venia proposat. També ens van presentar diverses propostes de marca juvenil i aquesta va ser la més votada i és la que es va presentant i queda tot recollit també en l'esfera, en el formatget d'històries, per intentar arribar més i millor als joves. I hola, bona nit.
informar-vos de que, com ja és sabut, ja es va substituir la porta del pavelló i es va implantar el sistema d'accés digital i control, i que a part d'uns ajustos els primers dies que es va haver de fer, està donant el resultat que s'esperava. Perfecte. Des de l'àrea de gestió econòmica, el pressupost està pràcticament enllestit i preveiem poder-lo portar al ple de febrer. Volíem portar-lo al ple de gener, però és veritat que amb la justificació de subvencions és un mes també una mica difícil i al final, tot i que el tenim avançat per poder fer la comissió de comptes i tot el procés que pertoca, preveiem poder-lo portar al ple de febrer. I en quant a cultura d'agenda de febrer, remarcar el concert que farà la Polifònica el 23 de febrer a les 6 de la tarda al pavelló per presentar programa, i també informar-vos que tot el procés d'adhesions i de coordinació de la candidatura de la Creu de Sant Jordi pel mestre Josep Pons va tirant, a part de tenir ja obert el canal a la pàgina web per fer baixar-se la carta d'adhesió, firmar i pujar-la, també es tenen punts físics aquí a l'oficina d'atenció a la ciutadania de l'Ajuntament, a la biblioteca i també a l'escola de música, que al final vam pensar que també era un lloc per proximitat amb l'artista, amb el Josep, també era el lloc adequat. I s'han anat fent contactes, es van tenint les adhesions i per tant anar treballant en això. De la meva part, segurament que el dia 21 es farà el sopar en contra de la fam que organitza Mans Unides. Avui han quedat per acabar-ho de lligar i ells és la seva intenció de poder fer aquest sopar. I el 26 de febrer també es farà, en vez del dijous llarder, la gent gran ho farà el dimecres. Per logística d'ells ho han canviat a dimecres i per això es diu, ho dic avui aquí al ple perquè si no llavors a l'altre ja hauria passat. Donar molts ànims i molt suport a tota la comissió de la corrida perquè han fet molt bona feina, hi ha coses a millorar com tot, però hi estem pendents de reunir-nos per fer una memòria i a veure què es pot millorar i què no, però sí que ha tingut molta més gent, per almenys dintre de les expectatives que hi havia, s'ha fet molt més volum de venda, de persones que han vingut a gaudir de la festa i això és un orgull de formar part d'aquesta junta. Si teniu alguna cosa, ja està. Començo jo. Primer de tot, el ple passat no vaig ser-hi, per tant, recordo una cosa que vaig dir dels quadres que no s'havia pagat, va ser tothom d'acord amb el que vas dir tu, per tant rectifico, sí que és veritat que es pagava el quadre, però dintre de la subvenció. Per tant, queda dit que en aquest cas va ser un error que ens van informar d'una cosa que no era. Molt bé, després, jo quan parlo de la corrida, i és un prec, ja vaig fer l'any passat el mateix prec, espero que al final, no sé si se'm s'ha de fer cas o no, però jo torno a insistir. El format que teniu de posar les parades aquí al mig, jo crec que està mal fet, està molt mal pensat, o no el penseu, que és una altra història. Jo crec que la primera, o sigui, la parada que hauria d'estar al costat de les escales, diguem-ho així, hauria de ser la parada de la corrida, perquè tothom que passa és el primer que troben. I a partir d'aquí, les del Berguedà, els que fa més temps que hi són, no pot ser que la segona parada sigui els embotits de Castellterçol. A mi em sembla que això no està ben pensat i això ho hem de mirar de canviar. La de Castellterçol ha de ser un lloc potser una miqueta més llunyà, que els hi costi més d'arribar-hi, que no vol dir que no puguin ser i no vol dir que no puguin vendre, sinó senzillament que els millors llocs haurien d'estar per els de Porreig, després els del Berguedà i llavors a partir d'aquí els que fa més temps que venen, en tot cas. És un prec, no és una crítica constructiva en el sentit que es pot millorar i crec que és una manera de dir-ho i de que es pot fer. Ja està.
Bueno, jo també vull dir-te una cosa. Tens raó amb aquest punt, però també a veure, les persones que se'n cuidaven l'any passat, doncs aquest any no hi eren, llavors ha sigut, a mi m'ha anat bé perquè he pogut ser-hi, llavors he vist també el funcionament, perquè les coses per aprendre s'ha de veure, i també la parada l'hem fet molt més reduïda aquest any perquè no sabíem com anava i no sabíem quina manera de vendre i això. Només a l'endemà ja vam parlar amb l'alcaldessa i vam veure que tenia que haver una altra estructuració amb la parada, sobretot la de la corrida, i això sí que ho tindrem en compte de l'any que ve, però ja no per la posició sinó per la parada en si, perquè ha de ser més visible, s'ha de veure que és la pròpia de la corrida i hi ha uns punts que s'han de modificar. I sí, ho tenim en compte i ho vam apuntar perquè això sí que s'ha de modificar. Ara la col·locació de les parades també, ja deixant a part la de la corrida, és més complicat del que sembla perquè hi havia moltes parades de formatge, llavors no les vols posar totes juntes, has d'anar fent variacions i vam creure que la millor posició per posar les parades era així, però sempre és millorable, no dic pas que no. Jo voldria afegir que en aquest sentit, com diu l'Aima, és veritat que ho vam analitzar i si bé recordàvem l'any passat que la parada d'embotits de la corrida es va reubicar accidentalment en un altre lloc, la valoració que es va fer de les vendes que hi havia hagut va ser que les vendes havien sigut bones. Per tant, allò que va començar sent una ubicació accidental, al final va donar bon resultat. Per tant, aquest any es va valorar tornar a ubicar-la on havia estat l'any passat, atès que els resultats de venda havien sigut bons. Aquesta és la informació que a nosaltres ens va arribar. Si ens van enganyar... No és qüestió d'enganyar, és qüestió de... És que hagués sigut encara molt més bona si l'haguessis posat al principi i no la ubicació accidental del 2022. A veure, per valorar, quan no tens un històric, que és el nostre cas, evidentment l'opinió més vàlida és les persones que cada any han estat allà venent i segurament si s'han documentat les xifres ho desconec, però sí que normalment quan portes una sèrie d'anys és fàcil que puguis fer la comparativa de quins anys són bons, si són iguals, si han anat millor, pitjor. Vull dir que més o menys jo penso que aquesta comparativa, el fet d'estar en aquesta parada es tenia i l'any passat en principi la informació va ser que s'havia venut molt i evidentment jo una cosa és puc vendre molt perquè tot aquell producte que he portat l'he venut, o pots dir, en comparació amb anys anteriors, suposo que més o menys es demanava sempre la mateixa quantitat de producte, per tant, si ha anat bé, se suposa que els resultats són similars a anys anteriors. Aquest any és veritat que, com deia la Imma, a falta de tenir-hi aquest personal més expert que any rere any havia anat col·laborant, entenem que la gent al final també arriba un dia en què vol viure la festa des d'una altra perspectiva i que per tant hi ha d'haver aquest relleu. Llavors quan hi ha un relleu sempre hi ha el dubte de que aquesta inexperiència faci que aquell primer any sigui més complex i que la parada potser no tingui les dimensions que hauria de tenir i el que tenim molt clar és que per l'any que ve aquesta parada de la corrida, com deia la Imma, s'ha d'identificar molt bé. Vull dir, s'ha de veure que la parada de la corrida és una parada diferent i que és la parada principal, això sí. El que deies tu de que l'històric de tot això es feien 8 anys que ho fèiem, ens ho haguéssiu preguntat, ho haguéssim fet, us haguéssim ajudat i haguéssim posat les parades com creiem que s'havia de fer, no vau preguntar, no us va semblar que era bo que els que ho havien fet durant tant temps no sapiguéssim o no ens diguéssiu res. Home, jo em puc estar enfadat perquè durant molts anys ho he fet i ja t'ho dic jo, que allà no s'ha vengut més que si haguessis tingut al principi. Això seguríssim. Si no, li dius amb el refilat que aquest fa més anys que jo que ve, ja t'ho explicarà. Que ell és el que et diu on s'han de posar les parades, en el sentit que ell sap on es ven més, perquè ha vingut molts anys. I ja no t'explico més la Mercè o la Clàudia, que ja feia molts anys també com feien. Jo crec que a vegades val la pena d'anar a buscar una miqueta també, ni que sigui preguntar, tampoc és que hem de fer res, però preguntar sí que estaria bé, que és una cosa de les que sempre ens sembla que us falta una mica, que ens podéssiu preguntar algunes coses que havíem fet nosaltres i que potser van anar bé, potser. Si més no ho teniu, i llavors a partir d'aquí.
sí. Jo em sembla que està mal fet, i ho dic, i que és una crisi constructiva en el sentit que va ser l'any que ve doncs podem canviar-ho i que ha de ser més visible, també, i que s'ha de fer més bé, segur, i també nosaltres no ho fèiem tan bé, també, però crec que quan algú ha fet alguna cosa val la pena preguntar, quan porta tants anys fent-ho. Parlant de la corrida, el pavelló petit, que es va fer el conte de la corrida i també la cuina del port, feia molt fred, que no va la calefacció, és que feia molt fred. Sí que anava la calefacció, però hi va haver una avaria que llavors ja es va poder solucionar, sortia aire igual, però bueno, es va avariar i llavors ja van venir a fer-la, a arreglar-la perquè no era normal que fes tan fred, feia molt fred, sí. Voldríem demanar l'Excel dels templers, que encara no l'hem rebut, rectificat, perquè ja aviat farà un any. Bueno, em sembla que us vaig dir que podíeu venir, que aviam quin Excel et havia enviat perquè em diguessis perquè diguéssiu aquells errors i segurament vaig canviar un per l'altre. Però podeu venir sempre que vulgueu allà a l'oficina i mirar tots l'Excel. No vam quedar així, tu em vas demanar que et digués quines factures jo havia vist, havia trobat que no eren a l'Excel, quines errades... No. Sí. Et vaig dir quin Excel t'he passat i em vas dir tinc molts apunts i no te'l puc passar o alguna cosa així, no me'n recordo. Ja t'ho ensenyaré després. I jo et vaig dir, el millor que pots fer és, perquè dic, jo no tinc totes les factures, tenia les factures fins un dia que va ser fins que les que em va donar la Dolors. I et vaig dir, val més que li demanis a la Dolors que et tregui totes les dels templers i quedem una estona i si cas després ho mirem. Però tu em vas demanar les factures. I jo et vaig contestar, millor demana-li a la Dolors que et tregui tota la relació de factures dels templers, el refàs i si cas després ho comparem. No vaig entendre això, perdona. I l'estudi de la Fira de Sant Martí, me'l podràs passar? Sí, no està compartit pel grup de l'UBIC? No el tinc. No em deixis marxar, que el tinc aquí, te'l puc reenviar, perdó. Si no estic equivocada, a l'anterior ple vau comentar que l'antena, les obres de l'antena començarien al febrer. Com està aquest projecte? Vaig enviar un correu abans de Nadal i em van dir els materials tarden molt, confiem que gener-febrer es pugui començar. Vaig enviar un correu la setmana passada o l'anterior, fa entre 1 i 2 setmanes que vaig tornar a insistir que em diguessin com estava l'antena, que s'havien compromès que al febrer començarien, si ja havien rebut els materials. No he tingut resposta, vaig provar de fer un intent de trucada telefònica que tampoc va tenir resposta, per tant, hi continuaré insistint la setmana següent. Per tant, només estem a l'espera de que l'empresa instal·ladora tingui el material, no? Està signat el conveni, el projecte està aprovat, Urbanisme ens va dir que no calia que féssim cap tràmit amb Urbanisme, per tant, depenem única i exclusivament que l'empresa digui ja tenim els materials, venim tal dia, fem el replanteig si és necessari i comencem. Confiem que sigui aviat. Tant de bo. Continuo jo. Laura, durant tot el 24 em sembla que t'hem anat demanant pel contracte de manteniment del camp de futbol. Com està? Bueno, està igual, està en procés de redacció a nivell de redactar el plec. Tan bon punt puguem avançar-lo, doncs el tindrem. Per tant, no està. De moment no hi ha projecte. I entenc que el manteniment s'està fent, que es fa la neteja del camp de futbol, que algú l'està fent. I com s'està fent això? Com es fa? Qui la fa? Es fa contractes menors i es presenta la factura. Ara mateix ho està fent, es va donar a l'Antonio i és qui està assumint el manteniment i la neteja. Val.
si no tinc entès malament, l'Antonio deu estar retirat. Bueno, perdó, l'Alícia, disculpa'm, sí. S'ha retirat recentment en el seu moment l'Antonio i ara és l'Alícia. Ajustem més bé a vegades quan diem els noms perquè llavors clar, no tinguin cap tota problema, la perquè raó. això queda, se suposa que queda escrit. Vols dir que l'anterior empresa que ho estava fent abans ho està fent ara amb un contracte menor, no? Sí, pel moment sí. Ui, habitatge. Vaig veure que vas escriure a Nació Berguedà un escrit sobre l'habitatge, com teníem l'habitatge a Porreig, què podem fer, i a més menys has explicat alguna cosa, però els esquelets que tenim, hem mirat alguna cosa, no els hem mirat, hem donat, suposo que l'Illa ens va dir que ens donaria per poder fer molt habitatge, suposo que ja hem donat els sols que teníem per poder-ho fer, tot això, Sí. Què hi ha? No, donat vull dir que... No, i dubto que nosaltres veiem algun bloc de pisos que la Generalitat construeixi a Porreig, malauradament, perquè per les notícies que m'arriben i el volum de pisos que s'han de construir en funció dels habitants de cada municipi, si a Martorell li en tocaven un màxim de 30, no sé quants habitants té, però forces més que Porreig. Diferents vies. En primer lloc, Generalitat ens va demanar que li passéssim els solars buits de propietat municipal on es pogués edificar. Jo vaig trucar a la delegada del govern i vaig dir, escolta'm, tenim solars buits de propietat municipal on es pot edificar, però també tenim habitatges municipals que es poden rehabilitar i a més hi ha una sèrie d'edificis acabats o que en el seu dia estaven acabats, ara potser ja convindria tornar-hi a fer una posada a punt, que igual es podria mirar si algun és de la Sareb, i a part tenim colònies industrials. Per tant, la reflexió era cada territori té les seves particularitats, ells pensen molt en una idea, suposo, d'àrea metropolitana, però la nostra realitat és molt diferent. Per què hem de construir més habitatges si de moment podríem recuperar els que ja tenim? I em van dir que moltes gràcies, que molt interessant, però que de moment els hi passés les fitxes cadastrals dels terrenys. Jo les hi vaig passar totes, de terrenys i del que no eren terrenys, els hi vaig passar també els habitatges. No obstant, no sé fins a quin punt s'ho miraran. D'altra banda, estem mirant de lligar una visita amb la directora de l'Agència Catalana d'Habitatge, perquè volia fer una visita general a tots els territoris i vam insistir perquè el primer que visités fos el nostre, perquè li volíem ensenyar les colònies. Paral·lelament s'ha fet algun pas per intentar que aquells habitatges de colònies que no són propietat municipal doncs poguessin tenir alguna sortida o que d'alguna manera, no sempre dependrà de nosaltres, però que algú hi pogués posar un interès en rehabilitar aquests espais. Aquests són els passos que s'han fet. D'altra banda, teníem ja el projecte de Diputació, com us ha explicat el Toni, d'aquells habitatges, que ens feien una proposta o de 4 habitatges tots de les mateixes dimensions o de 4 habitatges en els que 2 eren molt petits, un era una mica més gran i l'altre quedava en una mida intermitja i vam considerar que el millor era fer 4 habitatges iguals. El projecte s'ha d'acabar de desenvolupar, per tant seria acabar-lo i després començar a buscar el finançament. D'altra banda, també mirem la possibilitat d'adquirir habitatges que siguin propietat de l'Ajuntament i és aquell recurs de Diputació que està obert tot l'any i que et permet comprar un màxim de 2 habitatges l'any i que et donen un ajut de 50.000 euros màxim per habitatge. Sempre i quan no superi el valor d'aquella vivenda, un càlcul que em sembla que és el 80% dels preus de referència de mercat. Perquè la possibilitat de comprar un edifici que ja està, que hi ha l'esquelet i fer-lo? També s'ha mirat. S'ha mirat, sí.
hi ha l'edifici aquest d'aquí al polígon de la Catalana. Jo anava més petit, no anava tan gran. Però bueno. No, jo dic aquell. Sí, no. M'has dit un esquelet. Sí, un esquelet, que tant és aquest com un altre, sí. Aquell és un. Hi ha la possibilitat de comprar-ho, està a la venda. El que passa que pot haver-hi molts problemes perquè temes d'assegurança desenal, temes de control de materials, és bastant complicat de ficar-te en una obra així i ens fa una mica de respecte. Ens hem interessat en els pisos aquells que estan pràcticament acabats, que llavors es van deteriorar. L'altre dia justament vam tenir una reunió amb el Banc de Sabadell i que això ho havia finançat la Caixa Penedès. El Caixa Penedès ha passat al Banc de Sabadell. Aquella persona que vam parlar va dir que investigaria aviam on i com està, si és un actiu encara del banc o això es va... Jo diria que és un actiu del banc perquè si s'hagués passat amb un fons d'inversió i tal, no constaria el propietari encara, el promotor, encara costa com a propietari el promotor. Vol dir que aquí podria ser que encara això estigués va en nom del promotor, però hi ha la hipoteca que no s'ha pagat del banc i per tant pots negociar amb el banc. Si és el cas aquest i estem en contacte, ja ens va dir que ens passaria informació. L'altre que està allà a l'estació, aquella estructura d'allà a l'estació s'ha vengut amb un constructor que vol els pisos i posar-los a lloguer, i allà a Cal Pons hi ha aquell bloc també que està tancat, que allà hi ha algun problema d'algun aval d'1 milió d'euros o no sé què. Està una mica embolicat allò també. I ens hem anat informant de tot i esclar, si veiéssim que és una cosa senzilla no n'hi ha cap, jo tinc clar. Però si és un tema viable ens hi agafaríem, però si no tenim d'anar per coses de menys nivell, com dèiem, aquests 4 pisos d'allà a Cal Garrigal, o bé els que es puguin fer allà a l'edifici de les Monges, que això sí que tenim els diners d'aquest 10% de l'aprofitament mig que ens permetria fer aquesta obra. El que passa és que aquests pisos de Cal Garrigal no em acaben d'agradar, són molt petits. Perquè l'opció de Cal Marçal no l'heu Sí, pensat? a Cal Marçal és comprar, amb això que deia l'Eva de Diputació, que et finança, però esclar tenen de ser pisos acabats i ens agradaria que fossin les plantes baixes. Llavors vam demanar que ens fessin una oferta de comprar tota una escala, però no ens l'han passat, però acabats, no tal com tenen previst, que és acabats de fora però de dintre no hi toquen res. Això no pot ser, té de ser un pis que estigui acabat. O sigui, amb parets a dintre, o sigui... Distribuït amb la cuina, amb els banys i tot acabat. Acabat. Llavors, si no hi entres amb això. Amb això de la Diputació et finança 50.000 euros per pis, però té de ser un pis habitable. No pot ser un pis per reformar o per acabar. I per això vam demanar, i ens va dir que sí que ens ho podien fer, aquesta oferta. També estem negociant, com que encara estem de pagar la llicència d'obres, i els vam oferir que a canvi de la llicència, del que puja la llicència d'obres, poguéssim negociar-ho amb un habitatge o bé amb 2, el que fes falta. Doncs res, estem amb aquest tema. A veure què surt, vinga. Hem vist que han tornat a demanar a la Torre Nova per fer la sessió que volen fer fotografies de la Torre Nova. No sé si vam demanar per fer un reglament, no sé si teniu previst o no de fer aquest reglament, ja que pot ser que la gent vagi demanant o entitats aquest espai. Sí, no, voluntat de fer el reglament hi és ficar-nos i fer el reglament.
Sí que en aquest cas, al ser l'activitat d'anar a fer les fotografies, doncs no hi vam trobar-hi més impediment, però sí que per fer altres activitats creiem que sí que pot ser necessari doncs, que existeixi el reglament, comptant també, com comentàvem abans, no? Que actualment el que són els vitralls doncs, estan en un estat bastant... s'ha de reforçar i s'ha d'arreglar, per tant que tampoc és immediat que s'hi puguin fer moltes coses, però per tant també és un bon moment per anar-hi treballant i que quan ja estigui bé doncs que s'hi pugui anar. Les faroles de l'Ametlla s'han arreglat? Unes faroles que... Bueno, ara ja les posaran perquè les teníem a punt, el que passa és que per problemes de temps i això, doncs primer tenien que arribar, ja les teníem aquí, i ara aquesta setmana que ve o l'altra ja les posaran. Fa uns mesos unes associacions de veïns van interposar un contenciós. No hem tornat a tenir notícies al respecte. Tenim informació? Sí, hem tingut diferents reunions, tant amb empresa com amb associacions, com amb els advocats de les dues parts. Per tant, s'han anat fent coses. Bàsicament, la clau està en arribar a un consens amb els veïns, amb aquelles reivindicacions que demanen, que algunes són viables i possibles, d'altres no, i per tant això està escrit i en breu a punt de fer-ho arribar a aquestes associacions perquè revisin si amb aquests acords doncs, veuen viable que es pugui solucionar aquest contenciós. D'altra banda, tema de mesures de qualitat de l'aire hi hem estat molt a sobre, molt, i a més en contacte amb els veïns. A veure, jo trasllado la informació als portaveus, si aquesta informació després en cascada arriba o es trasllada a través de xarxa, ja ho desconec. Bàsicament, vull dir, vam nomenar un interlocutor de cadascuna d'aquestes associacions, tot i que a vegades ve més d'una persona de cada associació, una mica perquè és una manera més fàcil de treballar que amb totes les associacions en ple. Però llavors la voluntat és que llavors tot allò que nosaltres anem notificant o comunicant, o les trucades que jo vaig fent, o els missatges que van enviant, doncs arribin a tota la ciutadania. És un tema que està controlat, no? I anem treballant, no és un tema fàcil, ja sabeu que aquest conflicte per altres causes doncs, ve d'antic i és un tema complex de resoldre bàsicament perquè la ubicació d'aquella empresa doncs, no és la ubicació més adequada i això amb més o menys mesura provocarà sempre algunes molèsties a tots els veïns de la zona. Quina és la prioritat de l'Ajuntament? Primera, garantir la salut de totes les persones que hi viuen al voltant i per tant aquesta ha de ser la primera preocupació i després hem d'entrar amb la resta de molèsties que també afecten a la salut, poden ser sorolls, poden ser olors o hi ha efectes visuals de l'impacte que pugui tenir. D'acord, gràcies. Si algun dia necessites més informació o més documentació, vine quan vulguis que et podem mostrar tota la informació, les consultes que s'han fet en quant a qualitat ambiental de l'aire, perquè s'hi ha treballat força i et puc ensenyar tota la informació que hem anat recollint. Doncs bé, sí, quedarem alguna estona. La qualitat de l'aire, qui us l'ha donat? O sigui, sou vosaltres que l'heu demanat i us l'han... O sigui, des de l'Ajuntament, Sí. L'empresa? O sigui, heu pagat una empresa perquè... No, la pròpia empresa va pagar una ECA. La pròpia empresa vols dir? Perquè fes una auditoria sobre el plomall i el vapor d'aigua que sortia dels assecadors. Aquest informe, un cop rebut, es va enviar al Consell Comarcal perquè l'enginyer del Consell Comarcal l'analitzés i aquells resultats ens garantís doncs, que estaven dintre la normalitat. Vaig parlar amb Diputació perquè volíem analitzar específicament uns compostos orgànics volàtils que en aquest informe no sortien
i l'empresa em va dir que és que, que no es podien analitzar. No tot en aquest món, en aquest moment, té sistemes per poder analitzar-se. Llavors és el cas d'aquests compostos orgànics que a nosaltres ens interessaven i que preocupaven els veïns. Vaig parlar amb Diputació més d'una vegada perquè ells tenen recursos per fer anàlisis de l'aire i es van reafirmar amb que ells no tenien la manera de poder analitzar aquests compostos orgànics volàtils. Em vaig posar en contacte amb una altra ECA per suggeriment d'alguna associació de veïns i aquesta ECA em va tornar a confirmar que aquests compostos orgànics volàtils difícilment són analitzables, que es podria trobar una via però que no seria directament a l'aire sinó a través de massa forestal, però que tampoc garantia que els resultats fossin molt fiables. Per tant, hem anat fent tota aquesta trajectòria per garantir que realment... I hem rebut fa poc un informe que s'havia sol·licitat a Diputació que fes un estudi de partícules de llarga durada i ens van arribar el resultat, els vaig reclamar perquè considerava que feia molt temps que s'havia demanat i que havia d'haver arribat, me'ls van enviar i si no s'ha compartit ja amb les associacions de veïns ho teníem allà a punt a la safata de sortida perquè els hi arribi en breu. La pregunta següent era aquesta. No, jo no tinc idea. No, jo pregunto perquè, clar, si s'ha fet alguna cosa, doncs qui l'ha pagat i com. I l'altra és que si ha arribat a les associacions, perquè clar, els que reclamen tot això entenc que entenen d'això o saben algú que hi entén i que llavors ho han de mirar. I que per tant l'únic que fem és ho tenim, ho hem demanat, em sembla que està molt justificat, però els hem de passar amb ells, no? Seria això. Sí, vull dir, anem compartint, tal com nosaltres anem tenint els informes, es van compartint sempre és que la queixa dels veïns al final no deixa de ser això. No, evidentment, vull dir, si hem de ser transparents i a més amb una preocupació que ells tenen per aquesta qualitat de l'aire, evidentment que ho hem de compartir tot i reclamar tota aquella informació que puguem aconseguir i traslladar-los. Molt bé. Abans es va informar que es faria un tall de l'aigua ahir, es va fer al final? No t'ho sé dir, de vegades quan s'informa d'un tall de l'aigua, no sé ahir, però en altres ocasions ha passat que al final no ha sigut necessari fer aquest tall, però en previsió es notifica, s'informa a tothom que aquell tall d'aigua podria afectar a una àrea important. En aquest cas era un problema que venia del dipòsit i per tant, clar, l'afectació era gairebé tot el poble. El que passa que era una reparació que era a la tuberia general, es tenia de posar es tenia d'actuar allà i era mitja hora de feina. I vull dir que és una cosa molt puntual. El que passa que es va tenir de fer aquest avís perquè no se sabia si es complicaria la cosa i com que era el tall a la tuberia general que surt del dipòsit afectava tothom. El que no tingui, per exemple, el de la serra, els que van amb el dipòsit de la serra, aquells no se'n van ni enterar, però si hagués durat molt i el dipòsit hagués baixat també s'haurien quedat sense ell. No, perquè la nota informativa no posava a partir de quina hora ni... No, és que no es va posar hora justament perquè no sabien a quina hora ho haurien de tallar. Vull dir, depenent de com fos l'avaria de grossa, podia ser una hora o una altra. Per això no es va poder determinar. I relacionat amb la informació, a la pantalla que s'ha posat, aquesta informació, si hi ha actualitzacions de coses, perquè aquest tall anava sortint encara a la tarda, a la pantalla, vull dir. Qui porta aquesta pantalla? O sigui, es porta des de l'Ajuntament, a horari d'Ajuntament, o es pot actualitzar en qualsevol moment? Com funciona? Sí, es porta des d'aquí a l'Ajuntament, sí. Des d'un treballador de l'Ajuntament que ho porta i va agafant tot el que li va passant. El que passa que ara estem una mica a l'inici, no?, de veure els formats, perquè si us hi heu fixat n'hi ha alguns que al ser una pantalla de LED la definició
és la que és, oi? Aleshores s'ha de mirar de buscar un format que sigui que tothom qui vulgui que allò es publiqui, doncs que ens ho enviï en aquest format, amb unes mides, un tipus de lletra i una... Bueno, o sigui, que tenir uns paràmetres per tothom que llavors sigui molt fàcil d'adaptar. Sí, aquesta pantalla lògicament es pot parametritzar quan ha de sortir, durant quan ha de sortir, és a dir, tota la programació. Llavors l'altre tema que va sortir l'últim ple va ser que volíeu redactar una ordenança sobre els patinets. Heu pogut avançar amb aquest tema? Sincerament, entre Nadal, tornant de Nadal la corrida i ara s'acaba demà el termini de sol·licitud de totes les subvencions del catàleg de Diputació, a partir de la setmana que ve començarem a reprendre temes que van quedar pendents, però no s'ha fet. Redactem ordre del dia i farem convocatòria. De fet, també he parlat amb la biblioteca perquè la dificultat que tenim és que només es podria convocar els dilluns perquè a la sala no hi ha cap altre dia que en la franja horària que ens interessa estigui disponible. Per tant, avui he parlat amb la biblioteca si hi hauria cap inconvenient. Per tant, m'han dit que no, així que ara ja sé que tinc espai fora dels dilluns i és posar data i enviar. Molt bé. Jo acabo amb una proposta, ja que esteu fent el pressupost. Doncs nosaltres des del nostre grup volem intentar demanar-vos que us ho mireu, com a mínim que veieu com una bona proposta, fer un parc d'autocaravanes que el faríem, o que nosaltres creiem que seria un bon lloc, ja que s'ha planat i que queda molt més entre el Pantrac i la illa de residus. Allà seria un bon lloc, no crec que fos molt costós de poder-ho fer i potser entrarien 5 o 6 autocaravanes, no ho sé, però creiem que dintre del pressupost que esteu fent ara s'hi pot incloure i que una proposta que llancem des d'aquí per veure si us pot interessar i a partir d'aquí millorar el que tenim, que no és gaire maco i ni és gaire bo i estaria molt més bé tindre-ho allà. Coincidim, de fet, no hi havíem pensat, però quan vam veure allò que ja s'havia planat, ens va semblar que era un bon lloc també. El que no sé si allò és zona inundable. Jo diria que no ho sé. Tinc dubtes. Està qualificat d'habitatges. Sí, però mentre no et fas habitatge, que en un principi no tenia intenció, perquè per això he preguntat abans de l'habitatge, i ja has dit que no tenies intenció de fer-ho, és un dels solars que hem donat. És un dels solars que no hem donat. Però és igual, però allò ho podem treure molt fàcil, fas 4 d'això i 4 tonterietes i també ho treus molt fàcil. Això ja és cosa... Sí. No, per què? No, home, no tens per què treure-la. No, home, no, sí. A vegades no els hi fiques l'illa de residus al costat. Estic mirant d'altres zones, allà a la vora es pot arreglar una altra zona per ficar l'illa i això. Però un dels projectes que estem estudiant ara, que és allò que hem dit del camp de futbol, l'explotació del camp de futbol, allà hi va tot la tira que queda entre el camp de futbol i el Prat, per dir una cosa, allà hi va una zona d'aparcaments pel camp de futbol i a la punta de tot que fa una placeta que donarien vistes a Periques i al riu i a el que és la pista d'atletisme i es podria pensar també que seria un lloc per fer-hi el pàrquing de caravanes. Hi ha aquestes dues possibilitats, d'allà o d'aquí. Aquí, com que és un solar per edificar habitatges, potser gastes uns diners ara i llavors els tens de tornar a espatllar, saps? Allà seria definitiu ja. Jo us he preguntat de l'habitatge justament perquè, si fem aquesta proposta és perquè ja heu dit que no hi ha intenció de fer habitatge allà, no? Jo entenc això, perquè si no... És igual, estem fent una proposta perquè feu això, no cal pas discutir això, perquè... No, dic que aquest solar... Jo he fet una pregunta anterior justament per poder dir això ara i ara m'estàs dient que no. No acabo de veure... Dic que és un dels solars que s'ha ofert, no donat, que s'ha ofert com a possible... Però l'alcaldessa ja ens ha explicat que no ho farem. Segurament que no. Però dic que la qualificació urbanística és d'habitatges. No és un equipament ni és una... No, si és d'habitatge, ja ho sabíem. Tot això ja ho sabem. Això ja ho teníem clar. Que mentrestant pot ser un pàrquing provisional d'Allòs. Clar que ho pot ser el que vulguis. Ja està, és això. I això quan vam fer l'esplanada,
el mateix dia que estàvem fent l'esplanada, què hi feu aquí, què hi feu al pàrquing de caravanes? Bueno, és que és el que nosaltres vam dir des de bon principi, des de fa 2 anys o 3 que estem dient el mateix. Gent que passava per allà quan es feia l'esplanació, què fareu al pàrquing de caravanes? Dic, bueno, poder sí, però clar, triem. Perquè nosaltres ho portàvem al programa, igual que vam portar el programa a l'escombriaire, ja està bé, ens agafeu coses, m'encanta, jo torno a dir el mateix, intentem fer això, només dic això. És igual. El micro. El programa vostre... Ho teníem claríssim, no, aviam, no. Jo considero que cada un ha de ser prou honest com per fer el seu propi programa i aplicar el seu programa. I evidentment recollir les propostes de tothom, les vostres per descomptat, que són importants i necessàries, i aquesta la recollim. Ara, no cal copiar. Sempre diuen que si segueixes el camí d'un altre arribaràs allà on aquella persona ha arribat primer. Per tant, jo penso que cadascú ha de construir el seu propi camí. Que feia anys que hi era aquell pla d'allà, es podia haver fet abans, i es va fer el pàrquing de caravanes, es va fer allà a l'aparcament. No, perquè allò va ser una subvenció i no és un pàrquing de caravanes, sinó que és una altra història, però és igual. Ens va semblar... Però es podia haver fet, aquell solar fa molts anys que és allà. Sí, i ja ho teníem en compte, però vam prioritzar una altra cosa, no passa per res, però és igual, ni que ho haguéssim pensat fa un any, tant fa, és una qüestió de que ho agraïm i que fem una proposta perquè es fan els pressupostos, si no, no caldria fer-la, perquè jo veig que tampoc no és d'això, ja està. No és un gasto massa important ara ja. Per això, vull dir que el gasto important era planar-ho, un cop està planat, era treure tot allò i posar-ho bé, ara ja i he acabat. Molt bé. Si algú del públic vol intervenir? Bé, doncs donem per acabat aquest ple. Bon vespre a tothom.